El Partit Popular de Catalunya. Vinga, nois. Sort que va tornar a l'habitació amb dutxa. Els diputats! Els diputats! Oh, me cago en l'ou! Sí, senyor! Els diputats! Middle Ages. Ramon Berenguer IV, Count of Barcelona, reunifies all of the counties dependent on the city. A new country is born in the Mediterranean, Catalonia. 13th century, King James I conquers the Saracens in Mallorca, Menorca, Valencia and Murcia, creating the Catalan countries. The Catalan trade empire becomes so large that it said all the fish in the Mediterranean Sea speak Catalan. 1714, Philip of Anjou of the House of Bourbon becomes Philip V, King of Spain. And he wants to subjugate Catalonia, but the Catalans resist. September the 11th, 1714. Philip V's troops staged the final assault on the city of Barcelona. They lay waste to 1,200 homes. Catalonia is defeated. Philip V bans the government of Catalonia and the Catalan parliament. He abolishes the constitution of Catalonia, imposes Spanish law and its right of conquest. The Catalan language is also prohibited and severely persecuted. The Bourbon king brings Catalonia under the Spanish tax regime. Most of the Catalan population is fiscally asphyxiated. 1931. President Francesc Macià proclaims the Catalan Republic, but Spain does not accept it. The Spanish government offers Macià a deal. They force him to retract the Catalan Republic, in exchange allowing Catalonia to have an autonomous government as long as it depends on Spain. Francesc Macià takes the deal. 1934. Lluís Companys is president of the government of Catalonia. The Catalan government drafts a bill to improve the economic and social standing of the agrarian class, but the Spanish Constitutional Court denies it. Lluís Companys reacts and proclaims the Catalan state, but Spain responds with repression. Lluís Companys is imprisoned along with other members of the government of Catalonia. Spain suspends the Statute of Autonomy and most of the city councils in Catalonia. 1936. General Francisco Franco leads a coup d'etat against the Spanish Republic, marking the beginning of the Spanish Civil War. The city of Barcelona is used as a testing ground by totalitarian governments in Europe. In 3 years, Franco wins the war. This means the end of the Spanish Republic, the defeat of Catalonia, and the beginning of 40 years of military dictatorship. 150,000 Catalans are deported to Nazi concentration camps and prisons. 4,000 Catalans are executed for political reasons. Among them, the president of the government of Catalonia, Lluís Companys. The Catalan language is once again prohibited, and any symbol of Catalan culture severely persecuted. 1975. Franco is dead. Spain begins the transition towards democracy. Prince Juan Carlos of Bourbon becomes King Juan Carlos I. The majority Catalan parties want to fit Catalonia into the new era Spain is beginning. However, there are other parties that prefer Catalan independence, but they are incapable of joining together to form a common front. 1978. The new Spanish constitution denies the right to self-determination, thus closing the door on the possibility of Catalan independence. 21st century. Catalonia needs a new statute. The Catalan parliament drafts and approves it. The Spanish courts modify it. In spite of these modifications, Catalans vote in favor of the statute in referendum. 2010. The Spanish Constitutional Court rules against the new Statute of Catalonia. The population protests pacifically on the streets of Barcelona. The demonstration will go down in history as 10J.
significant part of the population has lost faith in Catalan politicians. The people organized to create a new political party. Their goal is very clear: to run in the upcoming election and proclaim Catalan independence from inside the parliament. El que no ens podem quedar és amb braços plegats mentre es prenen el pèl, no? Ja n'hi ha ben prou. Som-hi. Ja ho hem dit sempre, depèn de nosaltres. Depèn de la gent. El que sí que està molt clar és que els polítics ens han deixat a l'estacar, o sigui, ens han deixat cal. El que no faci la societat civil, crec jo que no ho farà ningú. Cada persona que assisteixi aquí, si li sembla bé, li sembla correcta la nostra proposta, que ho estengui a tantes persones com sigui possible. Perquè la força, la democràcia, radica en la gent, en els vots. I al fin i al cap, una persona és un vot. L'única via que ens ha deixat el Parlament és la via dels escons. Amb un projecte únic, que és aconseguir la independència, que el Parlament proclami la independència de Catalunya, d'una forma no habitual, li podríem dir. O sigui, que la gent sigui qui fa la campanya. Nosaltres serem allò una lluita de David contra Goliat, sense recursos, sense quotes als mitjans de comunicació, sense els espais mediàtics electorals. Per tant, s'haurà de fer una cosa amb molta imaginació, molta trampera, utilitzant xarxes socials. És important tenir un líder. Jo crec que és important saber qui és el líder i a partir d'aquí qualsevol acció popular ha de tenir, entenc, un mirall, no? Ha de tenir un líder. No? The initiative spreads quickly. Two men on the Catalan pro-independence scene, Alfons López Tena and Uriel Bertran, also join in. They abandon their former parties and stand by the people. Another particularly well-known figure would also join them, former president of Football Club Barcelona, Joan Laporta. La mobilització popular ha estat molt forta i, en canvi, cap partit polític parlamentari ha entomat, ha assumit aquest canvi de situació, especialment després de la manifestació, i llavors és quan Uriel i jo vam ja públicament dimitir dels càrrecs que teníem als nostres respectius partits. Va ser l'idea d'Uriel, dic, per què no anem a parlar a la porta i plantegem de fer una iniciativa ja directament político-electoral. Jo el vaig trucar i dic, Alfons, que tinc una idea, l'anem a fer molt grossa. I la veritat és que l'Alfons en aquell moment ja estava pensant en aniria a vacances aquell estiu i parlem de proposar-li a Joan Laporta la possibilitat d'impulsar-ho els tres. Just després del dinar amb l'Alfons, jo vaig trucar al Joan Laporta, li vaig dir, escolta'm, que estic aquí amb l'Alfons López Tena, volem fer una proposta política. I ens va dir, d'aquí una hora al meu despatx. Feia ja un any que estava reflexionant en fer el pas a la política, el que em feia molt de respecte, perquè no he fet mai de polític. He fet de president del Barça, però no és política, és fer país. Aparèixer l'Alfons López Tena, l'Uriel Bertran, van venir a proposar-me el que fes el pas a la política i amb una coalició, que era Solidaritat Catalana per la Independència, i que havíem de fer unes primàries, i tot el procés que em van explicar l'Uriel i el Tena vaig veure que m'encaixava perfectament amb les reflexions que estava fent. Joan Laporta per diverses coses, perquè va ser capaç, primer, de guanyar-li l'establishment, en el moment en el qual van ser les eleccions al Barça, les primeres, i no només guanya, sinó que en els 7 anys següents no han pogut ni destruir-lo ni comprar-lo. A veure, evidentment, compta el fet que sigui una persona que per la seva trajectòria és amplament coneguda per tothom. Cadascú serveix pel que serveix. I aleshores el Joan Laporta té un tiró popular que nosaltres no tenim. Alfons López Tena, Uriel Bertran and Joan Laporta are about to present their new movement publicly. The aim is to get as many people as possible on board. The first step is clear, to create work groups throughout Catalonia. From now, everyone is on equal footing. They will hold a primary election to choose the leaders of this new party. Anyone that joins can run. They only have to pay the €20 membership fee. Until the leaders are chosen, López Tena, Bertran and Laporta head up a provisional campaign committee.
considerar des d'avui no un partit polític. Ens hem de considerar des d'avui un moviment popular, un moviment cívic. Tots tenim el dret d'aspirar a viure millor, d'aspirar a tenir un futur millor pels nostres fills. Vam dir que estem disposats a presentar-nos perquè siguem elegits per anar a les eleccions. El que volem tots plegats, i permeteu-me el símil futbolístic, és que volem una Catalunya de Champions. Visca Catalunya lliure! Alfons López Tena and Uriel Bertran present the new political proposal in every district in Catalonia. They need to expand their ranks for the project to be viable. Hundreds of volunteers respond to their battle cry. Un vot de confiança al posible que se'ls mereixen. Primer la independència, després qui mani qui vulgui. Companys, el motiu d'aquest sopar, a banda del bon rotllo i d'estar junts, és organitzar les comissions de campanya en els districtes de Barcelona i que Barcelona funcioni com una regió electoral perfectament coordinada i organitzada. Jo mateix truco a l'Alfons López Tena i li dic, escolta'm, quedem un dia per dinar i m'expliques de què va aquesta història que esteu muntant, volem informació. Hauríem d'anomenar una persona que seria el responsable dels voluntaris a cada districte. Jo estic encara una mica venuda, perquè no fa ni una setmana que vaig saber que seria l'encarregada dels voluntaris per fer tasques de voluntariat per tot el que ens espera d'ara fins a les eleccions. Després hi ha un grup que està coordinant xarxes socials. Aquí el Marc, que és un expert en xarxes socials, s'ha posat en contacte amb una gent d'una empresa molt vàlida que s'han ofert gratuïtament a treballar per nosaltres amb tot el tema de xarxes. És important que tots tinguem el mateix logo, que unifiquem més que res perquè et dona una sensació una mica estranya al mirar pel Facebook i veure que un és taronja, l'altre és granate, l'altre és degradat. Per començar, vaig pensar que s'havia de triar unes sigles que identifiquessin de manera simple el que és Solidaritat Catalana. Per això les sigles sí, Solidaritat per la Independència, que al mateix temps reflecteix un sí com si fos una papereta de vot que entra en una urna. El bo que tenim és que hi ha molt poc temps i això és sensacional. El millor que ens podia passar és que tinguem poc temps. Si la gent creu que votarà un cop de mà en la campanya, hi ha 3 comissions, que és comunicació, logística i economia. Aquest país necessita líders que tinguin els nassos de tirar això endavant. Mira, jo me n'havia d'anar a Holanda, d'estar amb la meva filla, i m'he quedat per treballar per això. Comunicació, logística i economia. És per quan estiguem en plena campanya ho hem de remoure tot. I ens diuen aquí s'ha d'aixecar paret, aixecarem paret. Anem a fer de manobres. Començo a treballar en base a aquesta conversa. Jo el que vull és treballar per la independència del meu país i prou. El que fa falta és que tothom tingui clar que en les nostres butxaques ens estan fotent el pa de cada dia, el nostre i els dels nostres fills i els dels nostres nets, i això s'ha d'acabar. Various work groups start to organize around Catalonia. Their goal is to raise awareness of Solidaritat Catalana's political message in order to get more people on board with the project. Most of the members of these groups have never met. Hola. He vist que estàs allà i dic, no sé si preguntar-li o no. La majoria de gent que vindrà avui no sabem qui són, no sabem quina cara fan, no sabem d'on venen i no els conec, però tinc la confiança de que volen fer el mateix que jo. L'únic que hem fet és crear un esdeveniment al Facebook i hem enviat un correu a tots els adherits de Solidaritat Catalana a Barcelona. Vaig passar des de... Bé, jo soc en Bruno, ens hem presentat abans, jo fa molts anys que sóc independentista, fa molts que vull fer política i estic aquí perquè fa molts mesos que estic esgotat amb els partits, estic cansadíssim i a més he vist coses que podia fer la gent al marge dels partits que han estat increïbles. Hi ha 2 maneres d'arribar a posicions de poder. Una és que t'ajudin o la segona és fer molta feina i no obrir la boca. Al final arriben els mediocres. Es valora que hagis estat a l'estructura del partit, que hagis estat picant pedra i que hagis estat callant durant anys.
La gent què vol? La gent vol viure bé, estar tranquil·la, cardar, tenir fills, saps? Anar a l'hospital i que t'atenguin bé, etc. La gent vol benestar. Nosaltres hem de dir que independència és benestar. Independència és benestar per això i això altre. Però primer hem de saber què els volem dir i quan tinguem el què, aleshores mirem el com. The silence of the mainstream press is the first hurdle Solidaritat Catalana must face. Joan Laporta continues to raise interest in certain media outlets, but journalists are more interested in his past as president of Barça than in his project as a politician. The independent press is the only exception. Per què Catalunya necessita un estat propi? Per administrar plenament els seus recursos i perquè els catalans tinguem més diners i puguem viure millor. Quan diu catalans, diu tota la gent que viu i treballa a Catalunya? Tots, absolutament, perquè si no... Aquí cabem tots? Oh, i tant. Yo soy independentista, aunque no hablo catalán porque me da corte, pero el que quiera ser español será español y quiera ser catalán será catalán. Lo que pasa es que lo que se llevan de aquí, pues que se quede aquí. No crec que el que tenim que explicar als catalans és parlar de seques amb botifarra i barretina. El que hem de parlar és de que cada any ens prenen 22.000 milions d'euros a canvi de res. Però vostè diu a canvi de res, i a canvi de res no és. No, sí, és a canvi de que et diguin insolidari, pesetero, pedigüeño y todas estas cosas. Luego que van vendiendo eso de que somos unos tacaños, que no ayudamos a nadie, y eso no es verdad. He llegit que la gent que vulgui anar a la llista hi pot anar, però ha de pagar 20 euros, no sé què. Per què necessiteu aquests 20 euros? No, per financiar-nos, perquè això no va sol, això s'ha de posar gasolina. The new political proposal is now a reality around Catalonia. Each of the 3 members of the campaign committee has set up a team of trusted collaborators. They will have to organise the last rallies to introduce Solidaritat Catalana. But above all, they'll have to tackle one serious problem: the lack of funds. El problema que teníem aquí és on posem els donatius. O sigui, el reclam, quin seria la frase, la paraula? No. Aporta diners. Perquè quina mania teniu aquesta part del planeta Terra, a dir les coses d'una manera rara. Si més col·loquial diríem, afluix a la pasta. Aquí col·labora. No, jo estic parlant de... El que necessita més gent i pasta. I per tant, ha d'estar destacat la gent i la pasta. Perquè si tenim adherits, tenim candidats i no tenim ningú duro, pues també està a la barraca. Va, jo l'home dels trens. Què tal? Ei, hola. Hola. Tothom. Molt bé. Perdoneu el retrat, que aquesta és la setmana que em toca la filla i llet amb Frosty, i el pipí, tot el tinglado. Ja sabeu una mica com va. Per què tantes mòbils? Per què? Doncs aquest és per la feina, i aquest és el particular. Aquest és el perquè em truqui la teva mama, els avis, els amics, i aquest és perquè em truquin els senyors de la política. Jo la setmana que porto la meva filla, t'ho juro, porto una despendolada perquè entre una cosa i l'altra. Jo estava en una empresa familiar, o estic en una empresa familiar, és una empresa que és del ram químic, una pime de tota la vida de Sabadell. Jo me'n vaig anar fa un any i pico a veure amb el Joan Laporta, com que era president del Barça, i me'n vaig anar per fer una sèrie de televisió sobre el Barça, i me'n vaig anar volent fer que toma president del meu país. Comencem ara una marató d'actes fantàstica, que comença el dia 31 a Figueres. El dia 1 Reus, el dia 2 Vic i el dia 3 Mollerussa. Alfons, quan s'acabés els actes és molt important que hi hagi un sopar amb 50, 60, 70 persones. Que la gent es pagui el sopar naturalment, és a dir, busca un restaurant que sigui una cosa assequible, i t'enviarem el candidat o la persona que tinguis allà, el responsable, a fer un sopar i explicar, i la gent que se senti motivada i que se senti partícip. És a dir, això és la millor campanya que es pot fer. Sí, si el sopar val 15 el cobrarem a 30, directament. Eren calés. Estem en campanya, és a dir. Donald Trump. Tenim dèficit, amb les coses que ja tenim a la vista, tenim dèficit. Ah, sí? Pasta. Pasta n'hi ha, de moment. Quanta? 40 i pico mil euros. 40 i pico, més els 10 que he posat ell. No. Zero. No.
Diners, zero. Però jo depèn de la pasta, puc muntar una cosa o puc muntar una altra. Per fer un acte guapo, quants diners creus que fa falta? 25.000 euros. 10.000 dels pots gastar. Jo crec 10.000 per un acte, tio. Sí, home. És una animalada, tio, és un despilfarro, no? No, home, començo amb 5. No, més. Començo amb 5, el que em passi de 5 o... Financial difficulties don't stop the first large-scale rallies from going forward. Alex Fenoll has set up a team of collaborators to work frugally and volunteer their time. Their aim is to raise awareness of the new political movement and get more people on board. Joan Laporta is a good way to attract public attention. Estrès total aquests dies. Estrès, la paraula és estrès. Estem a precampanya i estem a les últimes. Però bueno, somiem amb la campanya, és una cosa increïble. Ja no sabem el que és realitat o és somni i ja confonem tot, aquestes alçades. Sí, ara abans de començar, aneu per aquí els tres, encenen els llums, la gent estarà al cas, i després veniu cap aquí dins, i l'Anna presenta, i llavors cada vegada anem pujant. Us voleu Per aquí darrere. 30 segons, Uriel. No, perquè aquí no estic veient ni res. Aquí fa hores que estic aquí. Internet. Ja és que no m'he costat. Campana de la... Que jo... Algú ha de posar l'ordre? No, ja. M'han tocat els ous ben tocats, tio. Se m'han emportat la música, tio. Molt bé, molt bé. Tranquil, t'abraces amb l'Alfons, rius... Per això, perquè tu fes durar l'aplaudiment, per això. Ja s'ha acabat, que ja me l'he deixat a la cartera. Alex Fenoll, one of Joan Laporta's men, is left in charge of organising public events for Solidaritat Catalana. His team of collaborators manages all logistic aspects of the project. Uriel Bertran and Alphonse López Tena don't hesitate to bring their own trusted collaborators into the team led by Fenoll. Xavi Escolano, ets tu, eh? Sí. Llavors, explico. Tenim 4 actes simultanis, 4 actes que quasi començaran a la vegada, però per exemple m'han demanat els de Girona de començar una hora abans. Faristol, a peu dret, res de taules ni res, perquè volíem un format molt allò en plan espectacle i fer bé sidral a tot arreu, però se'ns escaparia les mans. Això potser, bueno, depèn del que parlem, però potser potser estaria bé coordinació, no? Amb ells, el tema aquest, o no? Sí. Trucant l'Uriel i el Comella i em diuen, escolta, hi ha una estructura i tal, i tu que en saps de producció, el tema dels actes, ara mateix està molt descontrolat. No és que la persona que hi hagi no en sàpiga, sinó senzillament que és que no pot. The team led by Alex Fenoll is in charge of putting together the primary election for Solidaritat Catalana. They'll have just over a week to do so. Avui estem fent una reunió de localització i tal, i hem de fer una reunió tècnica, bàsicament. Amb el rock. Llavors aquest dia, vosaltres hi aneu pensant tal no sé què, i aquest dia ja fem un escandall del material que necessitem i què és el que demanem nosaltres, què és el que demanem... Bueno, no, és que hauríem de centralitzar tot a través nostra. Solidaritat Catalana will choose its candidates with a system never before seen in Catalonia, the open list system. They will have to explain it correctly to all voters. I no em queda gens clar el del sistema aquest. Em pensava que anava... Cada llista eren 6 vots. És un caos, això. És que no acabarem. És que ni en 24 hores. Va, en sèrio. L'únic és l'Alfons el que ens pot ajudar a dissenyar l'estratègia del recompte. A veure, qui vota ha de saber un article que hi ha aquí. Sí. Qui recompta ha de saber un article, no s'ha d'empapar les 4 folis o els 20 folis. Llavors necessitarem gent molt espavilada que pugui estar
a la zona de vot, que sàpiguen perfectament el reglament com va, perquè necessitarem gent informant. O sigui, tenim un sistema de vot de fantasia, que és molt democràtic i és molt complet, però que no tothom entén a la primera. Detectar els més espaviladits. Enganxar-los i matxacar-los, O sigui, no podem tenir vots nuls demà. No en podem tenir. Que hi ha la part mediàtica... Counting the votes cast in the primary won't be easy either. They only have a few hours to finish the job. Otherwise, the press won't report on it. Sí, ara. És un lloc en el qual la gent pot anar a votar des de les... De 9 a 3 jo faria. De 9 a 3? 6 horetes. Llavors recompte i a les 6 de la tarda... A les 6 de la tarda no està fet el recompte. Pues a les 6:30 posem. No, a les 6:30 no està fet a les el 19. recompte. No està fet el recompte? En 4 hores no està fet? No, està fet el recompte. Pues a les 20. Com mínim. Vinga. Escolta'm una cosa. Creus que estaria bé portar un notari perquè aixequi acte? No, home, no, per l'amor de Déu. Vale, ja està. I un bisbe perquè beneixi, de pas. No. Vale. Era el del bisbe? Vale, ja està. Ja ho tenim tot lligat fins al dia 11. Catalan public television takes an interest in Joan Laporta as a politician one day before the primary. Si no hagués estat president del Barça, no seria on és ara? Bueno, jo crec que S'ho ha a la plantejat? vida... No sé. No, és que no s'ha plantejat. A la vida cadascú tenim la nostra trajectòria, el nostre recorregut. Jo sóc advocat, treballo d'advocat, em guanyo la vida d'advocat, he fet de president del Barça, aquí estan els resultats, estic molt orgullós i estic convençut de que es pot millorar i és el que desitjo. És des de la sentència del Tribunal Constitucional que Joan Laporta és independentista? No, Joan Laporta és independentista des de que té ús de raó. I en aquest sentit doncs, tenia un pare que ja ho era. I saps que demà tenim unes primàries a les que s'elegiran les llistes, no? Quanta gent pot votar demà? Demà poden votar al voltant dels 17.000 militants. L'últim dia de matins estiu, aquesta temporada, que vagi bé, i també demà, en aquestes primàries que fan en el seu partit per escollir les llistes. Tant de bo. Fins una altra. Té més ritme aquesta noia que el conill. Bueno, però a veure si vens amb el conill. A veure què diem. Un conill. M'ha tirat massa merda durant massa anys i ja tinc els collons plens d'ell. Ja ens veiem. Vinga, adéu. Adéu. Gràcies. Adéu. Solidaritat Catalana has to make 4 electoral lists corresponding to the 4 districts in Catalonia. There are 135 seats in the parliament, 85 representing the districts of Barcelona, 18 for Tarragona, 17 for Girona, and 15 for Lleida. In order to choose these lists, Solidaritat Catalana organises an electoral process among its members, known as a primary election. They will do so with a procedure that has never been seen in Catalan politics: open lists. This means that any party member can throw their hat in the ring. They can do so individually or in groups of up to 6 people. Those with the most votes will win a place on the electoral lists. The rest will be substitutes. The other political parties in Catalonia have already drawn up their 4 electoral lists. Some have hand-picked their candidates. Others have had an internal election among the different factions inside the party. During the election to the Parliament of Catalonia, impartial observers monitor the voting process. The Solidaritat Catalana primary election is monitored by the members of one of the groups running in the election. That of Joan Laporta, Alfons López Tena, Uriel Bertran, and their collaborators. The day begins with problems. A computer glitch makes it impossible to print the list of members just 20 minutes before starting. If they can't resolve this setback, they won't know who is eligible to vote. We'll have to cancel the primary, and the future of this new political project will be in danger. Ja teniu les indicacions que ha donat abans l'anunci. Meanwhile, I ja està. volunteers learn how the voting system works. The first voters are already waiting for the doors to open. Nosaltres estarem aquí fora informant a la gent que vinga. El llistat està ordenat per nom, no per cognom.
el grup quin és? De la M a la... A la no sé què. Hòstia, aquí estem aquí, joder. De la M a la P. Sí, hi ha els punts i els punts, aquí hi ha 2 punts. Si vols et dono una papereta i t'ho vas marcar. Em vaig dir que a les 9 començaven a punt, que jo treballava a les 10, aleshores no em puc quedar. Però no podré posar-me a les 10. No podràs. Exacte. Tu mateix. Vale, ja està sortint. Una cosa menys a la vida. Em presento per demostrar que qualsevol persona de base es pot presentar, ni més ni menys. Va, fes-ho, presenta't i tot això. I vaig pensar, mira, per què no? Algú altre ho ha de fer. Jo em presento a la candidatura de Barcelona. Pots tatxar el que vulguis, els membres que tu consideris, però votant-los primer, saps? No pots anar tatxant sense votar. Col·laborar en un procés novedós de confecció de llistes és molt engrescador. La veritat és que jo no tinc cap ganes de protagonisme. Es fica molt en tu, que sí, jo. Bueno. 30 segons. Ei, necessito gent aplaudint ara, tio. De veritat, va en sèrio, gent aplaudint. The primary is also used to raise funds. T-shirt sales are a total success, and hundreds pay the membership fee on the day of the primary. Solidaritat Catalana will have money to fund their campaign. Alex Fonoll ran to be included on the list for Barcelona. After the polls close, he wants to know the turnout numbers for the primary. But he's in for a surprise. Volunteers received orders not to count how many people had voted. Per curiositat, podeu comptar una mica cadascú per sobre? No, dic que no. No dic que no? Simplement és per saber jo quants vots hi ha hagut. Pas previ abans de començar el recompte. Tot el lloc on hi hagin papers i octavetes d'aquí, fora. Que no hi hagi cap mena de possibilitat de tombo. Pues a fora. Esteve i Portell, 13. 1. Sánchez Nofre, 1. La Porta, 3. Marín i Saravia, Sergi, 1. Casa de Vall i Puig, Anna, 1. Tremosa, Antoni, Xavier. 1. Domènec, 3. Se'ls hauria de donar una explicació de que, com a mínim, fins d'aquí mitja hora hi hauran resultats. The press conference to announce the results is scheduled for 8 p.m. But counting takes longer than expected. Sí, són els que passen als millors partits, als millors jocs. While counting, volunteers have to check that the number of votes cast coincides with turnout numbers. But some detect that this is not being done. No estan verificant res. Vale, però després, si voleu, feu la comprovació de que tot ha sortit bé, però clar, aquí tenim la premsa que està ja fotent-se els entrepans i estan desesperats. Són 2 hores aquí.
Quan se fan com unes senyales d'aquestes, la gent ha d'estar tranquil·la. I doncs, si no hi ha un índex d'error, no va per l'atenció i la pressió. En el moment que tingueu el definitiu, tingueu els 10 primers, el que està al 70... Aquí ha passat a l'ELA. No podem treure ni la participació que ha hagut... Sí, participació sí, perquè el nombre de debutants ja l'hem comptat. Members of the committee decide to announce the winners of the primary, despite the fact that all the votes have not yet been counted. (2.316) Sí? Candidatura a la porta. Segon. Sánchez, candidatura CCN. Aquella mesa no està aquí inclosa. No, les estic incloent, agafa les dades directes d'aquests dos. Vale, sí, ja està tot, això és definitiu. Això és Vale, definitiu. vale. 787. 2.316 i 787. Sí. The press conference to announce the definitive results of the primary starts. But votes from the tables with the highest turnout haven't been counted yet. Estàs de punt, no? Jo Vine aquí a recollir l'acte de l'última taula, que ha sigut l'acte dels Joans, dels Jordis, dels Jaumes, dels Joseps i dels Ignacis, que estava a la taula més plena de tots. Què? Anem a la festa o no? La porta, president! Catalunya cap present! Ara. Solidaritat Catalana now has a definitive list of candidates to the Parliament of Catalonia. The campaign begins. Aquí s'haurà d'organitzar a cada comarca un acte central de campanya. Lo bo de la situació que estem visquent és que és una carrera d'esprint. Per tant, hem d'anar a tope d'aquí a les eleccions. Jo, per exemple, a mi em posa nerviós quan un acte és una hora i resulta que jo de començar a una hora començo un quart d'hora més tard. Cosa que aquí és absolutament normal, cosa que tothom veu bé, però no m'agrada. El millor de cara al públic seria pujar una persona, comença l'acte i diu que el Joan Laporta trigarà un pèl més. Ja està. Això d'anar amb aquest estrès no pot ser. El que sí que han de demanar és disculpes a la gent, això, sense cap mena de dubte, i anunciar que anunciarà un pèl més tard, o la gent es podrà nerviosa. A partir del moment que dic el sí, ja vaig deixar ben clar que sense estar desconnectat del tot m'havia de dedicar plenament als meus fills. Què és el que he de buscar? Direcció Andorra. Direcció Andorra. Andorra, Prada... I després quan arribi cap aquí, sap on és o continuarà cap a Andorra? Ja posa la cara de furó, la cara de furó. Se va reproduir la cara que li posaré. Gent, això d'arribar tant, no? No, sí. Joan Laporta's public appearances as a politician have been few and far between so far. He has taken a few weeks off after finishing his time as president of Barça. 2.5 months before the election, Laporta comes on the scene. Presentem a les eleccions al Parlament de Catalunya. Ja no ho conozco. Una
china con una guapo. ¿A que sí? Una china guapa. No, china medio guapa. Muy guapa. Sí, gracias. No hi ha pressa, Jo tinc una mar de bé. Gracias. Què ens interessaria d'entrevistes? Una aparició setmanal? Una setmanal o premsa o ràdio. Val, una. Sí, per això està perfectament organitzat, Sí. Li porto la seva agenda, els temes de premsa, de comunicació, i diguéssim, sí, estic en el dia a dia, diria que hora a hora o minut a minut amb ell durant el dia. Jo escrivia a la revista El Temps. Li vaig fer una entrevista que encara avui recordo que era a la Rambla de Catalunya, i recordo que el Jan em va donar el seu telèfon mòbil, el número i això, per si necessites qualsevol cosa i tal. Es va crear una empatia, i la prova és que d'aquesta empatia doncs, encara avui estem i l'amistat és més forta que mai. Ningú viurà de la política, perquè tothom aquí, un és advocat, l'altre és notari, l'altre és economista, i jo vull continuar, quan he passat aquestes eleccions, escrivint, investigant i anant a arxius. Però, no, tot això t'ho dic perquè hi ha una sèrie de persones que ens han evidentment que tenim un sou. Solidaritat Catalana has just over 70 days to convince voters. But the law forbids them from soliciting votes until the campaign officially begins. Vale, tothom amb microfaristol, Doncs ja està. A banda d'això, presenta el Joel, parla el Toni, seguidament l'Uriel, el Fons i tanca el Jan. Ok? Màxim 10 minuts, 10-11 minuts. Vale? Voleu que us posem un regidor i us donem una senyal o alguna cosa? Sí? Que tot pot pagar l'hora. Una escopeta que et passis al 10 minuts i fots un tret. Exacte. Hauria de fer un semàfor. Al braç, És que la veritat és que ho estem passant bastant bé. Jo diria molt bé. Va, vinga. Hauria de fer com aquella abans. Per allà. Preparem-nos. Necessito que algú... Hi ha fila zero. Treu una foto. A mi. Coses de la vida, toca Sabadell i fem l'acte aquí de presentació de campanya amb la porta i jo que faré de baríton avui. Vine cap aquí. Bon dia, vine aquí. Oh no. Ui, com està m'adormit tot. Saps el plaer que et de posar-li la llet amb Frosties cada dia al matí? La tinc una setmana sí o no, i aquí la que està pencant també molt és la meva mare, que la va buscar a escola molts dies. No, si no tingués el recolzament dels meus pares seria impossible, en tots els sentits. Ella es pensa que vaig a la nova fàbrica. Diu, el papa va a la nova fàbrica. 5 minuts tu i 15 la resta? Sí. Ho saben? Saben la resta? Jo vaig clavant, no cal ni que em marquis, És a dir, no m'allargaré. No, fliparàs. Tens nervis. Hòstia, avui... A casa meva parlant, imagina't. Ai... Uf... Va, escalfarem. El meu pare va emigrar ara fa 60 anys. El meu pare va emigrar ara fa 60 anys de Múrcia. Uau! Hòstia! La meva família es va establir en un dels... La família del meu pare, igual que moltes famílies a Catalunya, va venir a buscar un futur millor. Com el meu pare, n'estic convençut que en aquesta sala hi ha molta gent que té una història similar. A Catalunya sempre hem sigut persones valentes i emprenedores. I si seguim sent persones valentes i emprenedores, no us cal dir cap dubte que el futur és nostre. Amb tots vosaltres, Isabel Clara Simó.
l'espai que ocupen els partits defensors de la independència de Catalunya cada cop està més disputat. Una de les formacions que concorren en aquesta legislatura per defensar aquesta idea és la que lidera Joan Laporta, Solidaritat Catalana per la Independència. Senyor Laporta, bon dia i moltes gràcies. Bon dia i gràcies a vostès per convidar-me. Solidaritat Catalana obtindria entre 2 i 4 diputats. Què li semblen aquestes dades? Si realment l'independentisme es redueix a 3 o 4 escons, vol dir que no hem sabut. Primer de tot haurem de fer una autocrítica i no haurem sabut transmetre a la ciutadania el que cal pel país o la nostra proposta. Suposant, senyor Laporta, que els resultats no anessin bé, què faria l'endemà, és a dir, amb el partit? És a dir, Solidaritat Catalana per la Independència, depèn del resultat que hi hagi, què pensa fer vostè? Home, depèn del resultat que hi hagi. El primer que farem serà, si és bo, celebrar-ho, i si no és bo, fer autocrítica. És a dir, el meu compromís ara és aquests 4 anys. I, evidentment, si en som 14 o en som 20, farem molta més feina i segur que això vol dir que funciona i que té projecció futura. I si en som 3 o 4, el meu compromís serà per 4 anys. Jo crec que veurem a Laporta al Parlament, això sí que estic convençut. El número no ho sé, perquè és que jo crec molt d'on anirà aquests dies, però jo crec que entra segur i que estarem parlant d'alguns diputats segur. In 2010, there are 6 political parties in the Parliament of Catalonia. Convergencia y Unió. They have never included Catalan independence in their political platform. They define themselves as pro-Catalan liberal Christian Democrats. They controlled the government of Catalonia for 23 years in a row. Partit dels Socialistes de Catalunya. Affiliated with the Partido Socialista Obrero Español, they have come out against Catalan independence. In 2010, they are in power in the government of Catalonia, thanks to support from Esquerra Republicana and Iniciativa Verds. Esquerra Republicana de Catalunya. They are in favour of independence, but don't expect to make any proclamation to this end. In 2003, they supported the PSC to govern in Catalonia. In 2010, this support continues. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida y Alternativa. Their leadership has spoken out against Catalan independence. In 2010, they also supported the PSC to govern in Catalonia. Partit Popular de Catalunya. This is a delegation of the Partido Popular Español. Their honorary president is Manuel Fraga, formerly a minister in the dictatorial regime of Francisco Franco. They are totally opposed to the independence of Catalonia. Ciutadans. They define themselves as a Spanish party born in Catalonia. Their official name is Ciudadanos Partido de la Ciudadanía. They are totally opposed to the independence of Catalonia. But these aren't the only rivals Solidaritat Catalana must face. There is another political party not currently in the parliament, which also wants to proclaim the independence of Catalonia. It is Reagrupament. In fact, the ideologies of Solidaritat Catalana and Reagrupament are nearly identical. Reagrupament was created 1 year earlier, in 2009, when their leader, Joan Carretero, left Esquerra Republicana. Many want Solidaritat and Reagrupament to run together in this election. Otherwise, they say they won't vote for either party. Considero que aquesta dicotomia entre aquests 2 o 3 partits polítics és una afrenta, és una escopinada, és una bufetada a la manifestació de Barcelona del dia 10 de juny. Veniu, participeu a les primàries i no va voler. Precisament en aquell moment és quan van venir el Tena i l'Uriel, m'han fet una proposta que m'agrada molt i vull comentar-te-la. Doncs no va voler venir, perquè deia que eren agents de Convergència i d'Esquerra per destruir l'independentisme. Vaig pensar, hòstia, no anem bé. Early polling shows that Joan Laporta is one of the most popular figures in Catalonia, much more than the president of the government and the opposition leader. 97% of voters know who Joan Laporta is. However, very few people know that he's running in the upcoming election. El Jan ha de ser més omnipresent en fotos. Estic parlant del web. Un entra allà i no sap de què va i no veu el Jan enlloc. Dius, on és el Joan Laporta aquí? És que tranquil·lament ens podem trobar que un 70-75% de la població, hores d'ara, no tingui ni punyetera idea de què vol dir Solidaritat Catalana per la Independència.
Doncs que s'ha de reforçar molt la cosa aquesta de que nantros som els de la porta. Ei, senyora, els de la porta som naltros, La porta, perquè és que si no la gent no se n'entera. El dilluns fem una sessió de fotos, llavors tindreu el Jan amb corbata, sense corbata, rient... Hi ha un vídeo. El vídeo que s'ha fet, que és un vídeo d'una parella que està en un terrat i un li diu a l'altre tens somnis? I l'altre diu sí, tinc somnis, no sé què. Llavors passa un estel fugaç. Ei, mira, un estel fugaç. Pensa un desig. Això és el vídeo que tenim. Foto ara mateix, tio. I el creatiu que he fet jo li donarem un goiga. És que tens raó, però no tenim vídeos. A no ser que n'encarreguem un. En fem un ràpidament i n'encarreguem un de 30 segons. Núria, que es diu Núria. Volunteers propose solutions to rectify the communication strategy. Sant Adrià. Se pot orientar que aquestes persones facin una campanya molt apegada al terreny. Per exemple, un adherit convenç a 10 persones. Aleshores, si som 6.200 persones, doncs amb 10 persones ja tenim 62.000 vots. Però si cada adherit convencem a 50 persones, ja són 310.000 vots. Quina empresa catalana, això no ho té en Corte Inglés. No, clar, són agents comercials. I que aquesta cosa no l'estem fent. El primer pas per la victòria és una bona organització. Si a més aquesta organització està motivada, té un discurs que té raó i uns líders collonuts, en el nostre cas el que tenim és sensacional, és fijo que no podem perdre. Ei, on estàs? Perquè avui tenim sessió de fotos de campanya, m'havia oblidat. Va, més ràpid. Collons, que tinc pressa. Vinga, va. Potser un pèl mirant que no se li marqui la barbeta? No m'havia pentinat, des que em pentinava la meva mare quan era petit no m'havia pentinat tan bé. Més o menys. La independència d'alegria, hòstia. Has vist les proves d'en Sobrat, com anirà tot? Li has ensenyat, Lluís? Ho veus bé, així? Sí, però ves de puta mare. Tu ves passant que tinc ganes de veure-les. Val, posada la corbata, capullos. Us ho he dit. Una camisa patada, hòstia. Va, tornem. Hòstia, però digueu-me la corbata. Ah, no, sí, tranquil. As the project moves forward, tensions arise among the members of the campaign committee. Alex Fonoll feels like key aspects are falling through the cracks. He doesn't hesitate to take on responsibilities beyond the scope of his area. Estic de molta mala hòstia, a més. No és amb vosaltres, sinó amb una persona de l'equip que no fa la feina. I l'hi hauré de fer jo. Jo no em pensava que arribés un desgast emocional i psíquic tan alt. El desgast s'accentua o es doble quan deixes de confiar en gent que tens a la vora. Perquè va trucar la tia de la federació d'immigrants més important que hi ha aquí, i li vaig anar al telèfon, que m'enviï un correu, que m'enviï un correu. Aquest no és el procediment, que m'enviï un correu. Una federació d'immigrants que són 80.000 persones, tia. I és la seva feina. La seva feina és trucar aquesta persona. I ho hauré de fer jo. He fet de tot. De tot. De tot. De coses, milers de coses que no em tocaven, a coses en moments tenir la sensació d'aguantar tota l'organització i, bueno, i veure coses una mica quasi d'humiliants també m'han passat. Clar, en molts moments avalues si val la pena, perquè el desgast que hi ha a nivell personal és tan alt que avalues, hòstia, val la pena tot això. El calendari d'actes, no sé ara mateix quins actes tenim, tio. Com és possible? No sé, tinc més o menys una idea, el Valdera m'ho ha de passar, i ja li vaig demanar ahir. I hi ha gent aquí que no és noble. I clar, m'he plantejat d'abandonar perquè jo no vull treballar amb gent que no és noble. I trobo que la gent que ha de liderar un país o projecte d'un país ha de ser molt noble, això el té a la porta. I he continuat per la porta, simplement. Escenari baix, molt a prop de la gent, molt pròxim, i amb discurs final dels tres... Escolta, no me contes l'acte. Vale. El López Tena era un personatge que creava molt...
molts amor-odi entre la gent independentista, vaig defensar que entrés a l'equip amb Laporta. Hi havia gent de l'equip que no volia que entrés, bastanta, i amb arguments molt potents, i jo que no, que és un tio molt vàlid, té un discurs potentíssim i és una persona que el porta a qualsevol lloc i és incisiu i rebenta i convenç. És el bulldog de l'independentisme, doncs és el bulldog. No és el bulldog. Provincians, corruptes, mediocres. L'error més gran que hem comès Solidaritat Catalana amb la independència, haver col·locat 2 polítics professionals a dintre, López Tena i Uriel. I va el senyor Artur Mas i diu, no, jo ho aconseguiré, sabré gestionar una tensió moderada amb l'estat espanyol. Tu no sabràs gestionar res. En aquest reportatge hi ha 2 d'aquests polítics professionals, o ja no estaran amb nosaltres o s'hauran encarregat tot aquest somni. Tensions increase among the party management at Solidaritat Catalana. Alex Fonoll hands in his letter of resignation. Joan Laporta asks him not to step down. Fonoll decides to stay on, but is marginalised from the campaign committee and dismissed as head of logistics. He is relocated to Joan Laporta's protocol and security team. Fonoll's responsibilities are transferred to Javi Escolano, one of Uriel Bertran's men. Què ha passat? Cops de colze. Jo, sincerament, crec que la meva figura incomodava o feia molta por un seguit de gent. Llavors, clar, doncs, la figura d'una persona que no demana premi, que està aquí només per pencar i fer que les coses funcionin i que en moments pot ser que et passin una mà per la cara, doncs és molt incòmode. Absolutament la gent amb més criteri d'aquest món, que són els meus pares fins i tot, em van dir deixa-ho. És a dir, deixa-ho, no s'ho mereixen, és a dir, deixa-ho. Perquè li vaig presentar 2 vegades seguides la dimissió a Laporta. I el mateix Jan em va dir que continués, hòstia, que per lo que quedava continués. Ara, no sé per què tinc la intuïció que els cops de colze continuaran o encara augmentaran molt més. És a dir, tinc d'estar pendent d'altres coses, és el que ho ha desvirtuat tot. Tinc d'estar pendent que no te la fotin, que no s'apropien de feina teva, és a dir, perquè he vist contínuament com de feina meva se n'estaven apropiant persones, no? Vaig entrar en un rol i finalment he agafat un altre completament diferent. Jo vaig entrar una miqueta d'assistent de l'Alex Fonoll, una mica per portar tots els temes de producció. Jo quan vaig arribar no hi havia ningú que estigués controlant de prop el tema dels actes. Va ser al principi l'adaptació de les 2 primeres setmanes i ara és el moment que jo comenci a liderar com a iniciativa pròpia. En principi, en aquests moments estaré jo al control. Javi Escolano is the new head of logistics and production. His first challenge is to organise the national convention for Solidaritat Catalana, a huge event at which party members will decide on the contents of their electoral platform. They will vote with a show of hands, point by point. Ens enrotllarem molt bé. No, ja no. Jo seré breu i explicaré l'acte que fem avui de presentació del manifest electoral de la Societat de la Independència, que serà sotmès a la votació dels socis a la propera... Socis i simpatitzants. Socis i seguidors. Jo us ho diré. Gràcies, senyor batxiller. Diguem, company, camarada, col·lega... Tu ets il·lustre. Jo soc excel·lenci. Jo soc il·lustre. Tu ets il·lustre? Jo soc també il·lustre. Sí, com a advocat. Els advocats som il·lustres. No, els advocats sou il·lustres. Ja està, ja has fet trampa. Ja m'ha deixat el cul a l'aire. Aquí tens tota la documentació, el manifest, les esmenes... El que sí que m'agrada és tenir mentalment les idees força que vull comunicar. I aleshores, doncs sí, a vegades em faig dibuixos. Sí, més que dibuixos, són signes perquè me'n recordi de la idea força que vull transmetre, no?
Some members of the media continue to invite Joan Laporta to their programs, but his role as a political figure isn't attracting attention in the press. Journalists prefer to speak about Barça, despite Laporta's efforts to bury his past as president of FC Barcelona. Amb la Catalunya independent. A quina lliga jugaria el Barça? A quina lliga jugaria el Barça? A la que volgués. A que volgués qui, el Barça? El Barça. A la que volgués el Barça. I on vas tu, a Llots o...? No, jo vaig al meu lloc. Fa 7 anys que no anava a aquest lloc i estic molt fotent en il·lusió. A més, saps què passa? Jo anava amb el meu pare va morir i la gent d'allà se'n recorda molt d'ell durant molts anys. Clar, i sempre ha anat al seu lloc. I no van saber qui era el meu pare. Vaig anar amb el meu fill i, no sé, tinc els veïns d'allà que m'agraden molt coses que em van dir. A setback plagues Joan Laporta's political career. The new head of Barça accuses him of misappropriating club funds. Atácale, que ese es un fantasma. José ese es un fantasma. Atácale. Que tú has hecho lo que tenías que hacer. Te has llevado la pasta para que le den por culo. Es igual, lo que te la hayas llevado. Ole tus huevos. Venga. Passen 5 minuts d'un quart de 12, fins a la 1 tu diràs. Us imagineu que dedicarem també una bona estona a parlar del que ha passat a l'assemblea de socis compromissaris del Futbol Club Barcelona. The accusations by the new leaders of Barça don't put a stop to Joan Laporta's political career. Before the elections, he sets out to visit the most important cultural bodies in Catalonia. Puta, divendres a la nit, a la tarda ja comença a estar... Arrossegues tot el pes de la setmana, Sí, ara es venen uns dies durs. És més, jo diria que el cap de setmana que comencem, com qui diu ara, és el més dur de tota la campanya. Més que la campanya. No contesta mai, tu. Qui és un nen? Pol. Que avui tenia classes particulars. No, tenia classe particular i vull saber com ha anat. El gran ve i ho comparteix i em pregunta, s'interessa. El mitjà està en contra. El Guiva està en contra. I juga al Barça i aleshores això, el ser fill meu té una pressió afegida. Clar, que ell ha d'anar a jugar per aquests camps i aleshores si hi ha gent que no comparteix el que jo penso, aleshores es ficaran amb ell i ell diu que vol viure la seva vida i que vol viure tranquil i que no vol viure amb aquesta pressió i que ja està bé, que em fot unes bronques. I el petit passa. El petit mira, escolta, pregunta, però no es pronuncia. Visca el Barça, visca el Barça i visca Catalunya! Salut! Visca el Barça i visca Catalunya lliure! Hòstia, és que molt fotut, això. Molt bé! Ara hauries de fer un tour, Treu això... Sí, vinga, va. Bueno, Aquí, per darrere el ginoll, aquí. Vinga, que ja quasi que és dalt. Vinga, molt bé, ja està ben dalt, Hòstia, això no és fàcil, Molt bé. Sí.
Sí, això ho tinc clar. L'únic que em falta és l'Alfons. I jo, la meva pregunta és si l'Alfons pot anar un moment per la tarda a l'acte d'Artesa. Perquè li fem fotos. Són per anar als cartells. No, jo, a veure, això no, en teoria és el que s'havia dit, però que vull dir que no ho decidim nosaltres, ho decideixes tu, això. Vinga. Adéu-siau. Hem de fer diverses jornades. L'Alfons no es mourà. Ja està. Sí? 2 jornades i a prendre pel cul. Jo li he dit això, He dit, escolta'm, això sortirà més car, Pensa que això és un superstar i tal. Bueno, escolta'm, és que el que no faré serà moure l'Alfons, no sé, vale, vamos a l'Alfons. No, a veure, l'òptim era moure l'Alfons perquè la muntanya no vagi a Mahoma, però bueno. No, és que era l'òptim per estalviar calés. O sigui, totalment. Sí, totalment. Javi Escolano and his team prepare a spectacular event to kick off the official campaign. Financial difficulties change the situation. Diguem, a l'edifici que tinguem dissenyat serà una base projectada i a sobre d'això ficarem el 3D que fem. Arrissem el rínxol i li donem un aspecte, li donem un acabat artístic dintre del temps que tenim, O sigui, no estic dient ara... L'element conductor és l'important. Si l'element conductor és l'avió, doncs és l'avió el que ens hem de currar, no el fons allà amb ocellets i no sé què. Que el que seria la bomba, home, si tinguéssim una realització en directe, fer-li un plano curt al que està d'això i barrejar-ho amb un fons a darrere, difuminar-ho dintre de la mateixa imatge, seria l'hòstia. No? No pots quedar de fàstic. The campaign posters are presented at a press conference. Joan Laporta isn't satisfied with the final result, but there isn't enough time to change them before the night the campaign officially kicks off. Ell estava present a la reunió. El que passa que ell la sensació que va tenir en una presentació de PowerPoint va ser diferent de quan va veure el cartell ja fet. Qualsevol tipus de gestió per poder tenir la més mínima presència a nivell internacional. Deixem de passar per Madrid per dirigir-nos directament a Europa. Financial problems have a direct impact on the Solidaritat Catalana campaign. Just a few hours before the first posters are hung, the war chest is empty. The logistics team is left with practically no budget. Falten exactament 7 hores per l'inici de campanya, per l'enganxada de cartells. I, justament, a l'inici de campanya és quan hem de canviar el format i hem de reduir el format dels actes, doncs perquè tenim problemes econòmics. Sí, però bueno, és el que hi ha. Nosaltres havíem pensat en un determinat pressupost, després no hem pogut arribar a aquest pressupost i hem hagut de gestionar amb uns recursos més reduïts i per tant quan això passa t'has d'adaptar a la situació. Estic molt rebentat. Pensa que això ataca els nervis. The campaign kickoff is seen as a show of force, but for Solidaritat Catalana, it will be more than modest. Financial problems make the huge show they had planned impossible. Just when the press is beginning to pay attention to Joan Laporta's leap into politics. Inici de campanya, tots darrere el Jan ara, avui. Emili? Hi ha premsa o no? Sí, Antena 3 i tot, entrevista al Jan, però avui hi ha tothom darrere. La gran sort que vam tenir. Una reunió... Com s'organitza la penjada fora? Ens dirigim a la plaça i El Jan, jo... Què es fa? Jo no vaig mai un cartell, què es fa? Hi haurà adhesiu? es remena la cola i ja t'ho tindrem tot preparat. No, tu agafes, no sé... Ja són un per fer-ho, no haurà 3 o quants haurà de munts? No, es deu tots amunt. Sí, un se'ls aguanta, l'altre li fica la cola, el Jan, és el típic. Això em cola. 4 minutes until the campaign kicks off. Alex Fonoll realizes that the current logistics team hasn't prepared the poster hanging. He decides to improvise.
blanc, aquest blanc és una mica trencat. Els cartells són nostres i no hi ha d'enganxar el sol. No, si ha passat aquest acte. No, perquè es confondrà, es veurà una cosa molt rara. Estem enganxant cartells, que rebenta l'enganxar cartells con uns cartells nostres ja. S'ha d'aguantar i tirar endavant. Ajuda'm, sisplau, tio, perquè la gent no deixa la copa de cava ni... És una mentida, tio. Tinguis a fotre, ja és l'últim, tio. Vinga, cuidat. Vale, no s'enganxa o no s'enganxa? No s'enganxa. Ha sigut un mal invent, No, fora. S'agafa o no? No? Doncs vale, va, directe als cartells. Si a cas, Molt bé. Visca Catalunya lliure! Vale, acabem-los d'enganxar tots, no? Vinga, anem a enganxar. Independència! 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 The electoral campaign has just begun. From now on, public media outlets in Catalonia won't be able to speak about the Solidaritat Catalana. In 2010, public media outlets are prohibited by law from employing journalistic criteria during the electoral campaign. They must follow rules establishing the time and order allotted to each party according to the results of the previous election. This means that Solidaritat Catalana won't be in the mainstream media in Catalonia. Private media outlets tend to follow the same criteria, apart from a few exceptions. Arribo cap a aquesta hora, cap a 8:45, després de deixar els nens al col·le, i espero els meus socis i els companys de feina que venen aquí cap a les 9. Hosti, quin gol, tio. El gol aquest que fa el Messi a Getafe és impressionant, la jugada. Joan Laporta ordered the Solidaritat Catalana posters to be changed. The rest of the political parties have already put up all their campaign materials. Ja m'ha dit que no li res. Pot anar impremta avui? Sí. Ara, el cartell aquest, ara ens passarà l'última versió. Sí. Escolta, aquests 15 dies, o aquestes 2 setmanes, en positiu a tope, Va. Fins ara, company, ara anem. A la tele de Girona. Sí, senyora. Maquillaràs, jo. Maquillaràs. Pintaràs els llavis? Un dia els maquilladors que em pintin els llavis. I les ungles. Unes del Barça i l'altres de Catalunya. M'han educat en el barcelonisme i en el catalanisme. Seria, collonet. Veieu? I em surten les ungles d'aquest color. Local and provincial media are the only ones interested in the Solidaritat Catalana campaign. Seguint amb els tios que ens han portat aquesta punyetera misèria, és que tens un problema. I si... No, t'ho dic, t'ho dic sincerament. Ell en té dos problemes. No. Ell en té dos problemes. Si és perico, té un altre problema. No, però t'ho dic, és que és per fer-ho... No, t'ho dic. No pots tornar-ho a fer. No ho has de fer tu, ni que siguis perico ho has de fer, t'ho dic de debò. Vas de votar, Tu us podeu. Sí, fotuda, ja. Voteu-me, no foteu, Estan aquí xerrant que també i no sé què, que no n'hi ha prou, L'heu de votar. Va, l'entrevista bé. Has vist que els pericos, hòstia, els localitzo immediatament. La línia de meta està arribant, doncs ja. Com a mínim la veig ja, no? Aquest és un cartell electoral. Va haver-hi algú que es va colar, però com a mínim hem rectificat a temps. En això i en l'espot electoral. Home, la gent ens deia, com collons feu un espot sense la porta? Si vols, pots. Vota sí a Solidaritat Catalana. Vota Solidaritat Catalana per la Independència.
anem amb una sabata i una espardenya. No hi ha pasta, tio. Home, tio, tu veus alguna banderola de la ciutat? Veus alguna? Jo no. No tinc feina, tio. Ara és la meva feina, aquesta. Posar un granet d'arròs, de sorra, per fer país. El vot és per vosaltres, eh? Vinga, xoca-la. I bon cop de fal. No en tinc cap... I bon cop de fal. No en tinc cap dubte. Clar que sí. No ho veus? I em don més força, això, perquè és una passada. Veus la gent que té il·lusió, tio. I això és un canvi que impugui. L'últim que l'ha posat és el que es veu. Ei, hola Joan. Mira, acabo d'arribar de l'acte a Esplugues i estic a les Rambles penjant cartells. I queden tan bé que dic, mira, li vaig a dir al Joan. Què? Estic penjant cartells, estic tocant la teva careta. No, que tinc molta feina penjant els cartells, que tinc que fer totes les Rambles fins al Colón. I demà tinc que anar al mercat. Que ets burra. The changes to the posters mean that many cities in Catalonia receive the campaign materials late. És que ens han arribat tard els cartells, van arribar dijous. No, tu ja tens l'esperit estèril. Em penso que dilluns o dimarts arriben les banderoles aquestes, poder-les a penjar. Si no estaran ni 5 dies penjades. Volunteers devise events to keep the campaign alive around Catalonia. La tècnica és donar els sous més i amb el prospecte, que si no... Per allò, per la independència de Catalunya, compte que són frescos i per la independència de Catalunya. Sí, allò és veritat. Compte que són frescos, eh? Vale, molt bé, moltes gràcies. Yo ya lo tengo, porque lo estaba leyendo. Si vol resultats, la porta president. Famous porn star Maria La Piedra joins the project as a volunteer. Her decision attracts the attention of the tabloids. The more conservative sector of the population doesn't look kindly upon this. Lo que pasa es que la prensa ha hecho un boom de todo eso y digo, solamente me cambio de partido político nada más. ¿Conoces a Laporta? ¿Eres amiga de Joan Laporta? Sí, claro, lo conozco. No, és una tia que vota independentista, que és collonuda, que és una tia molt ferma, però ara tothom va preguntant sobre això. Les instruccions. Sí, sembla que... No, i la noia, escolta, si és independentista, fantàstic, i s'ha de veure una tia, la mar de vaca. Hola. ¿Tú qué haces? I ens anem a Manresa. A Manresa tenim la universitat, a les 11, la Politècnica. Sí, és Politècnica. A on hem d'anar després? Tens un dinar a Vilassar. Dinar? Amb qui i per què? Amb empresaris, entitats del Maresme. Jo saludaré la gent, però no em quedaré a sopar, és que sí. Això és peudet, També això i això la porta. També ara se marxeu, no fotis. De joves empresaris em portaré 15 o 20 molt interessants. Jo he estat en aquest dinar i érem tots nosaltres. Aleshores, hòsties, si anem un dinar amb empresaris, és amb empresaris. No un dinar entre nosaltres. Perquè un dinar entre nosaltres, hòstia, hem d'estar preparant les coses que no. Hòstia, hem de trepitjar carrer. Anar a dinar amb 80 empresaris que ens ha de convèncer i a més que fotin calés, perquè fins ara els han fotent tot jo. Doncs em sembla collonut. Hòstia, anar a dinar amb la palla i ostres, doncs, la veritat és que menys que no és efectiu. És que ja està bé, em deu cremar, a mi no creu. Solidaritat Catalana begins the last week of the campaign. These days are decisive to the party's success or failure in the election. No, és que tu t'has aprofitat de la presidència del Barça per fer el pas a la política i dir, sí, amb els collons. Respectant a
tothom, però el que es defensarà serà a Catalunya, la nostra cultura, la nostra identitat, la nostra llengua i les nostres tradicions, que tenim tot el dret a fer-ho, tot el dret. Si xerados aquests ja no podran dir allò. Voleu la independència? Ara, collons! I amb Espanya tindrem, fins que arribem a la independència, un objectiu: fer-li mal. Su Majestad, es que esto no lo salva ni Dios. Bueno, darrer dia de campanya, Darrer dia. Vinga, la porta, un altre vol per la porta. Gràcies, Dani. Atreveixo. 902 42 Aquest tio és collonut. The campaign is almost over. Before the day of reflection, members of Solidaritat Catalana take stock of what has been done. Als Facebook hi ha uns comentaris i un ambientillo. Clar, és que si no sort per les xarxes socials, la teva campanya té una força per xarxes socials, L'Obama va fer molt per les xarxes socials, també. Sí, però l'Obama tenia 800 milions de dòlars i tant. per fer la campanya. I jo me l'he pagat jo. Un petit diferent. Un petit diferent. Jo me l'he pagat jo i Déu-n'hi-do la pasta que m'he gastat. Si estem cohesionats, això també ho farà. Si veritablement es desperdiga o surten les enveges, els egos, això estem cohesionats. Jo estic molt cansat. Ara estic cansat. Hi ha gent que no sé, a mi m'han decepcionat perquè no tenen principis. Ni hi ha tan bona fe com et pensaves, ni... No sé. Clar, què passa? Després de les primàries de l'11 de setembre i de la convenció, de voluntaris no se'n necessiten tècnicament. Hi ha un responsable d'apoderats. Directament el responsable d'apoderats no compta amb mi, i després allà on estava ubicada jo, que era logística i actes, tot va en relació també de la defenestració Fanoll, el departament que de construir. Primer havíem de treballar tots junts per conèixer-nos. Ara el que teníem eren comissions de campanya. I comissions de campanya autonomenades. Al ser d'una manera tan laxa, tan fluida, doncs això sempre genera tensions. I ser responsable de voluntaris és una puta medalla de merda, que te la pengen perquè tinguin distreta 3 setmanes. Però després tots els marrons que els hi treus del damunt no tenen res a veure amb voluntaris, res. Jo crec que a la porta sí, la porta ho valora. El que sí que s'ha vist qui és eficient i qui funciona i qui no funciona. I qui funciona menys. Ja li trobarem un lloc al que funciona menys, però que el que funciona aquest l'hem de... Això haurem de gestionar a partir de dilluns. Perquè aquests seran els que ens donaran cohesió, aquests els que ens donaran no cohesió, eficiència, que és el que busquem. Hi ha gent que viu d'això i viu per això i vol ser això, vol ser polític, amb gent que som idealistes. Si tu tens una conversa amb algú i les veus a la primera, si aquella persona val la pena o no val la pena, si està aquí per un projecte ideològic de la independència de Catalunya o està aquí per treure'n suc, això ho veus a la primera. Bueno, jo tota la vida he estat ficat en política. Jo vaig estar al govern de la Generalitat, primer com a subdirector de Comerç, que és un càrrec de lliure designació, i després, quan es va formar el segon govern tripartit, vaig ser nomenat secretari de Comerç i Turisme en representació d'Esquerra Republicana. El problema és que jo des dels 16 anys que ja estic amb Saraus. Per tant, no he sortit mai. I el Consell Nacional de Convergència, amb molta, diguem-ne, presència dins de Convergència, la direcció de Convergència. Si continuar la política vol dir convertir-me en un d'ells, no penso continuar la política. Ho tinc claríssim. Ara, si jo puc fer política i puc contribuir a la lliberació nacional del meu país, és a dir, sense convertir-me en un d'ells, ho faré. No pots viure la política tota la vida perquè t'acabes podrint, segur.
Demandrà molt que aquesta gent encara tingui energia, tingui metge. I el resultat farà que ens entri gent, però pensa que hi ha molta gent que I les entrarà... municipals són un bon reclam, perquè la gent s'impliqui en el seu municipi. Llavors és un treball curt, a la porta de casa, no t'has de desplaçar. Abans és consolidar aquest magma. És a dir, la persona que havia d'actuar de cap de campanya ha sigut nefasta, no ha sabut fer equip, no ha confiat en la gent del seu costat, perquè és una persona que es dedica a parlar molt i a fer poc. O sigui, això passa a tot arreu, segur, passa a tots els partits polítics, no estic segur que passa. Tu ets un gran líder, així de clar. I t'haig de dir una cosa, i no t'ho dic ara perquè et tingui davant. Ets el millor líder de tots els que es presenten, però de molt. Això ho tenim bastant clar. Això ho tenim. Com actuaria com a president? És que és curiós, és una persona molt curiosa perquè té grans virtuts al costat de grans defectes. No sé, ho haurem de veure perquè un país no és un club de futbol, Gràcies, Miquel. Bon dia. Ja hem votat? The Solidaritat Catalana electoral headquarters is ready for its first election night. Exit polls indicate the party will get 3 or 4 seats in the Parliament of Catalonia. Before the vote counting begins, everyone speculates on the results. Des de les 2 donava 4 i ara ja ens estan donant 4. Molt bé, felicitats. Ja queda menys. Han repetint sempre el mateix, eh? Sí, sí. A veure, quina hora tenim ara? A 7 en punt. Ja falta només una hora, eh? Hi ha algun rumor? Que són 5. Que són 5? Sí, una cosa que estava els de baix... Sí, però això no ho sap ningú. Sí, de TV3. TV3 no ho saben? Sí, sí que ho saben. Jo, fins que no hi hagi recompte... També és una senyora... Està clar, però estan parlant de les especulacions, és que això també estem en les especulacions, no estem en altres coses. I els sociates es foten un pinyo Va fer falta. de ciència-ficció. Tota gent a baix? Sí, vaig haver gent. Com estem? Si tot va bé, en traurem 5, però solament el sondeig segurament ens en donaran ara 4. Per què no ens esperem a 3:45 i tenim ja dades? El L'Oriol ho té a punt i ho té molt controlat. Sí. Amb 5 ja condicionem tots els debats de la nit. De fet, el debat està creat a baix, amb els mitjans, amb el grup parlamentari ja. Potser sí que molta gent avui trobaves que gent deia escolta, faltava el programa social, no? A nivell social, què diu Solidaritat, no? Molt bé el de l'espoli, molt bé d'independència, però què diuen en l'àmbit social? Què diuen de l'escola? Què diuen de la sanitat? Potser sí que els hi ha faltat una mica més de varietat de missatge, pero tot y así ellos han sido muy claros. Los mítines donde estaba llenado todo el tiempo, sin carteles, sin gran ruido, ha logrado vender un discurso que es muy complicado, porque es un discurso sin propuestas, porque es un discurso nada más con una propuesta, un discurso es vender una ilusión. After seeing the results of the exit polls, Uriel Bertran appears before the press to comment as the spokesperson of Solidaritat Catalana. Acabem de veure el sondeig que han publicat TV3 i els mitjans de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Es demostra un resultat històric per part de Solidaritat Catalana per la Independència i la primera llei que presentarem al Parlament de Catalunya serà la llei de declaració d'independència de la nació catalana. A partir d'aquí, doncs, moltes gràcies i no farem més roda de premsa fins a conèixer ja el que són els resultats formals i oficials ja del recompte de vots. Vote counting officially begins. Catalan Public Television broadcasts the process live. A les 8 en punt, quan apareixia el sondeig de TV3 que a Solidaritat per la Independència li donava de 3 a 4 escons, aquest era l'esclat de joia i d'alegria que hi havia a la seu d'aquella formació política aquesta nit. Ara estem ja no en el sondeig, sinó en el vot escrutat, concretament en el 9,8. I amb tota la cautela del món, perquè
Es necessita veure com evoluciona aquest escrutini. Ara Solidaritat hauria passat dels 3-4 escons que li donava el sondeig a tan sols un a partir del vot escrutat, i seria per Girona. Toni Strubell, head of the list for Girona, would as of right now be the only representative for Solidaritat Catalana in the Parliament of Catalonia. Perquè si no arriben al 3%, o sigui, a partir d'ara TV3 és que ja... Tornem a les catacumbes. An extremely right-wing pro-Spain party, Plataforma per Catalunya, would now have 2 seats more than Solidaritat Catalana in the Parliament. I una de les, dels punts d'atenció on hem de posar la mirada aquesta nit és Plataforma per Catalunya, perquè ni enquestes ni sondejos els donaven entrada i estarien amb aquests 3. Recordem que és aquesta formació de discurs clarament xenòfob. I Solidaritat Catalana per la Independència, que tancaria aquest Parlament a 8 amb la possibilitat d'entrar amb un representant que en principi seria Joan Carles per Girona, oi? Plataforma per Catalunya 3, això ni els pitjors malsons. Cardat. Hi havia una mobilització al juny, semblava que aquest país havia entès d'una vegada que s'havia de fer gran i que havíem d'anar sols pel món, i la gent, jo no sé si és que té por, però francament decebut. Per l'escrutini al 100% estarem al 3,10, 3,15, que ens dona 3. No, però no res, però jo penso una cosa, que els col·legis que primer s'escruten són els més petits, d'interior, que nosaltres a l'interior no ens voten, pobles petits, són conservadors. Ariadna Oltra és a la seu de Solidaritat. Què és el que s'està dient hores d'ara? Perquè entraven al Parlament amb 3 o 4 escons a partir de l'enquesta de TV3 i ara tot això quedaria reduït a un escó sense que entrés el seu líder Joan Laporta. Mira que és cabron, Solidaritat Catalana still only has 1 seat when the counting is almost finished. Political parties with only 1 representative normally carry little weight in the Parliament of Catalonia. Estem clavats, oi? Clar que no baixa. Ara han d'entrar els pobles del Maresme i som quarta força. Ara han entrat? Maresme han entrat? No han entrat. Grans pobles del Maresme, quan està el Llespas aquí, ara entraran. No ha entrat res del Maresme? Han entrat alguns, però pobles grans, rotllo Vilassar, tot això, ara entra. Uriel Bertran follows the final tally of votes minute by minute. He hopes the last ballots counted will be decisive, but he is aware that it's highly improbable. Hem pujat un i hem... No és que el 3,2 no arribem. No, però no és 3,2, tampoc. No és 3,2? És 3,15 o així. Ah, és com a 15? Perquè és que depèn de quant tant % de vot es queda fora. Clar. Vale. Si són 85 escons que reparteixen segons... Amb el 95% de vots escrutats hi ha un altre canvi perquè Solidaritat puja 4 escons. Sí!
entendre, no? Història. Hem guanyat o no hem guanyat? Sí, perquè no teníem i tenim. Ara aquests que tenien i tenen menys han perdut. Hauríem de preparar una mica les paraules que hi ha de l'adreçar-se. Hauríem de fer un guió. Per pams, queda clar que som... La força victoriosa. Aquí només ha guanyat. Convergència Solidaritat i Convergència. I punto. Felicitem a Mas. Sí, s'ha de fer. Jo crec que s'ha de fer. Felicitem a Mas. S'ha de fer, s'ha de fer. Jo crec que s'ha de fer. Bueno, per haver guanyat. Sí, felicitem el guanyador de les eleccions en la festa de la democràcia, les eleccions del Parlament. I ja està. Punto. Aleshores, tu deies això, que si no sumem, aleshores té sentit el que dir-ho ara. El poble de Catalunya ha decidit que governi el senyor Mas i que nosaltres estiguem a l'oposició. I que no pactarem amb ningú. No, això està clar. La lectura política que fem, esteu segurs de fer aquesta? El poble vol que Artur Mas governi, però nosaltres... Vol que Convergència, parlo Mas o Convergència? Però si vol. Però si vol. Els matisos en política són importants i jo... El poble ha donat un mandat a Convergència i Unió perquè governi Catalunya. Tu tanqueu la porta, collons de Déu. Per l'amor de Déu, tu. A veure, això és prou seriós. Però un moment, que és que això es pot entendre malament, perquè ens ho poden canviar. Jo em limitaria aquí a dir, escolta, el poble vol que governi Convergència i aleshores ara Convergència ha de decidir si governa cap a l'autonomia o cap a la independència. Si va cap a l'autonomia, ens trobarà a l'oposició. Si va cap a la independència, ens trobarem en el mateix camí. I ja està. Aquesta és la frase. No parlem ara de pactes ni d'història. Si en cas de que l'autonomia, ens trobarà en l'oposició. Consensuem-ho, perquè són coses que en cas de que governi des de l'autonomia, nosaltres estarem a l'enmig durant la campanya, farem una oposició serena, rigorosa, però implacable. No parlem d'això ara. No? Parlem en positiu, vale? Fem tota la declaració en positiu. El que molts han votat per carregar-se el tripartit. Sí. No hi ha projecte, no hi ha model. Aquests no, voto què? Clar. És a dir, els únics que feien una proposta amb contingut polític érem nosaltres. A nosaltres ens han votat els tios que volen construir. Els altres han volgut destruir. Espera, primera cop que entra una proposta independentista per fer la independència aquesta legislatura. No, per fer la independència immediata. I no com a horitzó, ni com a somni. No, això és el primer cop que passa, segur. Vinga, va, anem-hi. No ho han proposat mai a Esquerra, Home, anem com a... Heu fet possible que un partit independentista, per primer cop a la història de la nostra democràcia, entri al Parlament de Catalunya per fer la independència ara! Per acabar, que n'aprenguin! Si en 4 mesos i un dia, en 141 dies, hem aconseguit el que hem aconseguit, amb el país volem fer el mateix. Molt bé. Molt honorable president del Parlament, senyor candidat a la presidència de la Generalitat, senyores i senyors diputats.